adjudiquen la redacció del projecte d'ampliació d'un tram de la C58 entre Terrassa i Sabadell. L'obra consistirà en l'eixamplament i prolongació d'una calçada lateral en sentit Terrassa. L'objectiu és millorar la fluidesa i la seguretat en un dels corredors viaris més transitats de Catalunya. El Consell de Joves de Sant Cugat s'ha constituït amb un doble encàrrec, debatre sobre l'assetjament escolar per qüestions de gènere i fer propostes sobre l'ús de l'espai públic. L'òrgan participatiu creix en guany en nombre de centres i ja són 14 les escoles que participen en el Consell. També han avançat que ja estan treballant en un tercer projecte que proposaran a l'Ajuntament en breu i que neix de les mateixes inquietuds dels joves. Atlètic i Agara empataven a dos gols en el derbi disputat a Can Sales. Per la seva banda, el club deportiu Terrassa va caure clarament 0 a 8 davant el Polo a les Pedritxes i el júnior s'imposava al club de Campo per 3 a 2. Què tal? Bona tarda. La Generalitat ha adjudicat la redacció de l'ampliació d'un tram de l'autopista C-58. Es tracta de l'eixamplament i prolongació d'una calçada lateral entre Terrassa i Sabadell, que costarà 35 milions d'euros. Es preveu que les obres comencin l'any vinent. El Departament de Territori i Sostenibilitat ha adjudicat la redacció del projecte constructiu de l'ampliació d'un tram de la C-58 entre Barcelona i Terrassa. L'objectiu és millorar la fluïdesa i la seguretat en un dels corredors viaris més transitats de Catalunya. Actualment, passat l'enllaç de Sant Quirze del Vallès de la C-58 en sentit Terrassa, la via passa de tres a dos carrils. A més, un d'ells queda retingut per les entrades i sortides del següent enllaç, el de Terrassa Est, i d'aquesta manera queda un sol carril per a altres destinacions cap al nord. Per aquest motiu es produeixen retencions, especialment en hores punta. En aquest tram hi ha una calçada lateral d'uns 950 metres de longitud i amb un carril en la major part del traçat. Ara es preveu prolongar aquesta calçada en totes dues direccions i dotar-la de dos carrils de circulació. D'aquesta manera, el nou lateral unirà l'entrada de la Ronda Sud de Sabadell i l'enllaç de Terrassa Es i separarà el trànsit que faci moviments d'entrada i sortida cap a aquesta zona del que segueix pel tronc de l'autopista cap a d'altres àmbits de Terrassa o altres poblacions. La prolongació d'aquesta calçada lateral cap al nord comportarà la construcció d'un nou viaducte sobre la Riera de les Arenes, d'uns 130 metres de longitud. En paral·lel, la Generalitat està treballant en els projectes per millorar la capacitat de dos trams més de la C58. En concret, s'actuarà el tercer carril en sentit Barcelona entre Sant Quirze i Sabadell i en el tram entre els enllaços de Sabadell Sud i la B30. La inversió prevista és de 35 milions d'euros i es preveu que les obres comencin el 2017. Canviem de tema. La Fundació Mina ha lliurat 113 tones d'aliments al rebost en els darrers 7 anys. Traduït en diners, són 137.000 euros a Terrassa, els que s'han de sumar als 11.000 a Bequerisses, Ullastrell, Rellinàs i Vila de Cavalls. Aquest dimarts hi ha hagut una nova aportació al rebost. La Fundació Amina ha fet aquest dimarts donació de 5.400 quilos d'aliments al rebost, valorats en 8.300 euros. És l'aportació anual que fa des del 2009 per ajudar les famílies més necessitades. En aquests set anys, la Fundació Mina ha lliurat al rebost 113 tones d'aliments a Terrassa, havent-hi destinat 137.000 euros. A més, des del 2013, també ajuda les famílies necessitades de Bequerisses, Rellinàs, Vila de Cavalls i Ullastrell. Entre els quatre pobles, ha destinat 12.000 euros en 12 tones d'aliments. Gairebé 34.000 usuaris s'han pogut beneficiar de les aportacions a la Fundació Mina. En aquesta ocasió s'han lliurat 1.925 pots de cacau 2.000 quilos de farina, 2.000 litres de brou i 150 pots de llet de nadó. Entre tot, donarà servei a 1.800 persones. L'aportació d'enguany és menor que en altres vegades i serà compensada per una major col·laboració logística al Gran Recapte dels dies 25 i 26 d'aquest mes. Cobrirem més del que vam fer aquests anys anteriors el procés logístic del, del Gran Recapte. Eh? L'any passat i fa algun altre any havíem contribuït subvencionant el transport de mercaderies, per entendre'ns, aliments, des dels supermercats, els hipermercats, fins als centres de recollida, diguem, a l'engròs. Per això aquest any el volum és una mica més petit, però queda compensat per l'increment, diguem, d'aportació el dia de la gran recapta. Important aportació que ens permetrà, doncs, eh... En aquests productes que ja calculem que el gran recapte que fem d'aquí 3 setmanes serà difícil que ens arribin, complementarem i ens, i ens ajudaran a, a cobrir en part aquesta campanya de Nadal que ja s'acosta. Acau, Creu Roja i Gent Solidària, entitats que gestionen el repartiment d'aliments al rebost, agraeixen l'aportació periòdica de la Fundació Mina. El nou Consell de Joves de Sant Cugat arrenca amb la intenció de sensibilitzar contra l'assetjament escolar i debatre sobre l'espai públic. L'òrgan participatiu comença el curs també amb l'encàrrec de debatre sobre els espais urbans i fer propostes de millora. El Consell de Joves de Sant Cugat 2016-2017 s'ha constituït aquest dilluns amb un doble encàrrec, debatre sobre l'assetjament escolar per qüestions de gènere i proposar vies de sensibilització i fer propostes sobre l'ús de l'espai públic. L'òrgan participatiu, que vol donar veu als joves d'entre 13 i 16 anys de la ciutat, creix en guany en nombre de centres i ja són 14 les escoles que participen del Consell. Creiem que no apareix tant pues... La figura del jove a la ciutat, que és com més entre petits i adults, que els joves no els han d'anar en compte, però doncs per nosaltres ha sigut bastant important que el col·le ens hagi ser representar i nosaltres dos encara més que estem aquí dalt representant. A... No, bàsicament que hi ha cops que ens diuen no, no, vosaltres sou adults, us comporteu com adults i per diferents coses, no, no, vosaltres sou nens, us comporteu com nens. Volem que aquesta franja s'ubiqui en una sola edat. Els 27 membres de la Junta es trobaran en un mes per començar a treballar en aquests encàrrecs i també en una proposta pròpia que faran pública en breu. I tot el tema de la igualtat, que avui en dia s'aborda doncs molt des de la perspectiva i des de la visió de l'adult, però hem de començar a incidir i educar des d'edats de més, eh, més infants, més infantils i sobretot de joves, i per tant volem que ells puguin opinar. La sessió constitutiva també ha fet balanç de la feina feta al curs 2015-2016 i ha valorat l'alta participació dels joves. La campanya Terrassa Cooperativa ha començat aquest dilluns amb la xerrada titulada Què hem de fer per accedir al finançament alternatiu impartida a l'edifici Vapor Gran. Ha estat la primera de les 17 activitats programades. Hi ha una gran varietat de propostes per a projectes ja creats o de nova creació. També hi ha activitats per a la ciutadania, per a l'àmbit educatiu o per a tècnics municipals. Aquest dissabte, 12 de novembre, se celebrarà una fira de l'economia social per a tots els públics a la plaça Vella. Un dels objectius de l'ajuntament és promoure i reforçar l'economia social. Les activitats es realitzen del 7 al 18 de novembre en diferents espais de la ciutat i estan dirigides a diferents públics i grups d'interès. Totes les accions són gratuïtes i cal fer però una inscripció prèvia. Parlem ara de la formació professional i més en concret del programa Innova FP, una oportunitat de crear projectes i apropar els estudiants a l'àmbit laboral. Des de fa tres cursos, l'Institut Terrassa participa en aquest programa, al qual s'adreça alumnes de cicles formatius. Uns 60 centres d'arreu de Catalunya formen part d'aquesta xarxa de transmissió de coneixement. L'Institut Terrassa forma part des de ja fa 3 anys del programa Innova FP, el qual s'adreça als estudiants de cicles formatius, ja siguin de grau mitjà o superior. Els centres que hi participen, entre els que també s'hi troba l'Institut Nicolau Copèrnic, disposen de la possibilitat de desenvolupar projectes d'innovació per a empreses i organitzacions, de manera que les dues parts n'acaben traient profit d'alguna forma. És apropar-te més a l'empresa, és d'alguna manera crear vincles més forts entre l'empresa i el centre, i llavors d'aquesta manera doncs, també aconsegueixes que per part de l'alumnat pugui fer eh, formació, pugui fer aprendre coses més pràctiques i per part de l'empresa també dones aquesta vessant d'IMSD, que hi ha moltes empreses petites que els hi costa perquè tenen poc personal, doncs des del centre també fem aquesta, aquesta vessant d'investigació que, que es pot fer conjuntament amb l'empresa. Un exemple de projecte realitzat amb èxit és aquesta motxilla porta bombones. Responsables del cicle d'emergències mèdiques de l'Institut La Guinaueta de Barcelona van contactar amb el Departament Tèxtil de l'Institut Terrassa i els van explicar la necessitat de crear un artilugi per no haver de transportar amb les mans les bombones d'oxigen dels pacients. Alumnes del cicle de disseny tècnic amb tèxtil i pell van idear aquesta motxilla, la qual es troba en fase de perfeccionament dels últims detalls. Des de l'Institut posen en valor el contacte permanent entre l'alumnat i l'àmbit professional nosaltres ja de per si sí som un cicle dual, que en aquest sentit sí que també hi ha ja molts estan treballant a les empreses i tot plegat, però sí que també és una oportunitat de que l'empresa et conegui. No? Vull dir, tu estàs a l'empresa, tu comences a treballar i potser en aquest moment només estàs fent el projecte, però si evidentment aquest projecte funciona i l'empresa queda contenta, doncs també tens moltes possibilitats de que t'acabin agafant. Aquest és el cas d'algunes estudiants d'estètica i benestar que gràcies al seu projecte de final de curs van acabar incorporant-se a l'empresa Rearden de Sabadell. Organitzats en grups de 4 o 5 alumnes, el treball d'Innova FP va consistir en l'elaboració d'una sèrie de protocols de tractaments corporals i facials per a productes cosmètics de fabricació a Alemanya i aparells d'espai italians. La valoració de l'experiència és molt positiva i a dia d'avui ja hi ha 60 centres d'arreu de Catalunya que formen part d'aquesta xarxa de transmissió de coneixement. El Cinema Catalunya ha acollit aquest dilluns la primera sessió del segon cicle de cinema La Causa amb entrada lliure. La iniciativa la impulsa l'associació Causa Nostrae Latitae, formada per persones de diferents àmbits professionals. Els seus membres treballen amb l'objectiu d'ajudar a fer front a noves formes de fragilitat i exclusió social. El seu lema és Ajudem a recuperar l'alegria. Amb aquest objectiu, les pel·lícules d'aquest cicle de cinema es caracteritzen per deixar un cert regust positiu en l'espectador, la primera que s'ha pogut veure ha estat el professor de violín del director brasiler Sergio Machado. És la història d'un violinista de gran talent que, després de ser rebutjat per l'Orquestra Sinfònica de l'Estat, comença a fer classes de música a adolescents d'una zona deprimida de São Paulo. Les properes sessions del cicle de cinema La Causa es faran el 6 de març i el 8 de maig de l'any que ve. Atlètic i Agar empataven a dos gols en el derbi disputat a Cansales. Estem parlant de la divisió d'honor masculina d'hoquei sobre herba. Els ratllats es van avançar a la primera part 0 a 2 i a la segona meitat l'Atlètic va ser superior i va aconseguir igualar el marcador. Per la seva banda, el club deportiu Terrassa va caure clarament davant el Polo a les padritxes. El derbi de Can Sales, disputat diumenge entre Atlètic i Egara, va acabar amb un punt per cadascú. Empat en un partit molt disputat que va començar amb un gol matiner de Pol Gispert, aprofitant un pan al córner al minut 3. Els ratllats van portar la iniciativa en el marcador en aquests primers minuts i en el joc. Tot i així, l'Atlètic va tenir l'oportunitat d'empatar amb un stroke. Però Quico Cortés, un dels millors de l'Egara Can Sales, va aturar el llançament de Jordi Carrera. De l'empat a 1 es va passar al 0-2, signat per Eduard Bós al minut 23, culminant un contraatac. El partit ja feia pujada per l'Atlètic, però els nois de Dani Martín, mica en mica, es van anar fent amb el control del joc i a la segona part van posar setges sobre la porteria de Cortés. La insistència va tenir premi amb dos gols de penal córner. El primer de Joan Terrés al minut 59 i el segon, el de l'empat a dos definitiu, a falta de només tres minuts per al final. El resultat final deixava sensacions diferents a una i altra banda. Tinc una sensació agradolça perquè sí que has de remuntar un partit de 2-0 però, però saps, hem anat, a, hem anat pel partit, hem tingut la possessió de la bola al 100%, hem jugat, o si sigui, ells al segona part no han arribat a porteria, pràcticament, ens han arribat una vegada. No, al mig del camp que teníem, doncs, bueno, uh, són gent també que... són gent jove, un que venia del 35, l'altre que té 19 anys, i, i bueno, no, no, no és fàcil, no? L'Atlètic, a casa ja sabem que era un partit difícil, vull dir que, en principi, el resultat, tot i que ha anat així, si vaig fer al revés, estaríem contents. Com que ha anat d'aquesta manera, sembla com si no, no haguéssim d'estar contents, estem contents igual, crec que és, un bon, és un bon resultat. El punt manté l'Egara en segona posició, però una mica més lluny del líder, el Polo, que va golejar al domicili al Club Deportiu Terrassa per 0 a 8. L'Atlètic és cinquè, mentre que els de les Pedritges són penúltims. Per la seva banda, el júnior d'hoquei Herba està vivint un dels millors inicis de la temporada de la seva història. Els Sant Cugatenc són cinquens amb tres victòries, un empat i dues derrotes. Registres que l'han fet sumar 10 punts i està a tocar del grup de quatre grans de la categoria. L'última victòria ha estat davant el Club de Campo de Madrid. El masculí del júnior s'imposa davant el Club de Campo per tres gols a dos a la sisena jornada de la divisió d'honor d'Uquei Herba. El primer temps no feia presagiar un bon final per als sancuatencs, amb un Club de Campo que ha ofegat la sortida de bola dels locals que no podien connectar amb els seus davanters. S'han avançat els madrilenys amb un gol d'Álvaro Tello, amb el que s'ha arribat al final del primer quart on el júnior ha sabut sortir de la pressió i Gerard García ha aconseguit l'empat amb el que s'ha arribat al descans. A la represa, el júnior ha culminat la remuntada amb un gol de Frank Guimercúrio, però els madrilenys han empatat a la següent jugada mitjançant Luis Rombó. El ha entrat en una fase que qualsevol dels dos equips podia desnivellar la balança, però ha estat el júnior el que s'ha endut el gat a l'aigua amb un gol de Nil Marí, que ha celebrat amb els seus aficionats i ha donat els tres punts als locals. sido un buen club de campo. El año pasado lo ganamos acá también, pero hoy ellos han jugado bastante bien o muy bien y nosotros hemos podido jugar a su nivel o incluso mejor en varios pasajes del partido. La semana que ve el Júnior, que és 5 amb 10 punts, visita al Fútbol Club Barcelona. I en hoquei okay sobre herba femenia, el júnior trencava la imbatibilitat de la gara. L'equip blau i negre s'imposava al Pla del Bonaire per 2 a 3 en un partit força emocionant. Les instal·lacions del Pla del Bonaire van viure diumenge un bon partit d'hoquei entre dos dels equips més potents de la categoria. El Club Agara, invicta, rebia un júnior que el perseguia a la classificació i que només havia perdut contra el Club de Campo. Les sancugatenques van aconseguir trencar la imbatibilitat del conjunt d'Andrew Wilson, gràcies a, en bona part a l'avantatge aconseguit a la primera meitat. La terrassenca Carlota Pachamé avançava al júnior recollint una bola solta dins l'àrea. Just abans del descans, Anna Gil col·locava el 0-2 al marcador punxant una pilota a l'interior de l'àrea. A la segona meitat, la Gara aconseguia retallar distàncies mitjançant un remat acrobàtic de Carola Salvatella. L'alegria garenca no va durar massa, perquè poc després, una altra terrasenca, Marta Grau, tornava a posar aigua al vi amb l'1-3. La Gara va buscar un gol que el retornés al partit, però aquest només va poder arribar a l'última jugada, obra de Gigi Prat. Cuando juegas con los mejores de la liga, eh, siempre, son, siempre son complicados y siempre van a estar tan apretados como esto. Unos despistes nuestros eh, en momentos eh, nos han dejado que han marcado goles, pero hemos estado ahí hasta, el último, hasta los últimos segundos peleando. sabíem i, així ha sigut que el, que el rival està en un moment molt dolç, amb una dinàmica molt positiva, eh, amb empentes, un equip que mossega, que te, posa molta pressió a la bola, que juga amb molt criteri, que estan molt ben posats al camp i això ens, eh, ens exigia a nosaltres com a mínim igualar aquest grau d'intensitat i d'actitud. El club Agara queda ara quart a la classificació a tres punts del liderat. En els altres partits de la Divisió d'Honor, el Club Deportiu Terrassa va caure 4-1 a la visita al Club de Campo i l'Atlètic va superar el Pozuelo 0 a 1. Terrassa acollirà fins al 2018 el projecte de la Federació Espanyola de Bàsquet, Cubàsquet per a Tothom. La primera edició s'ha fet a la zona esportiva de Can a Terrassa, i ha comptat amb la presència de dos exjugadors de la màxima categoria del bàsquet estatal, com Fernando Romay i Jorge Garbajosa. Terrassa acollirà l'esdeveniment Més que bàsquet per a tothom fins al 2018 com a mínim és una de les conseqüències de l'acord entre Ken Farma i la Federació Espanyola de Bàsquet. A l'acte d'aquest dissabte, més d'una quarantena de persones amb discapacitat han gaudit d'un entrenament dirigit per l'ambaixador de la FEP i exjugador de bàsquet, Fernando Romay. Les persones han vingut de la Fundació Prodis, l'associació Fupar i el Club Esportiu Horitzó. El públic que ha anat a la zona esportiva de Can Jofresa, que ha acollit l'acte durant tot el matí, també ha gaudit de la presència del president de la FEP, l'exjugador de l'ACB i també de l'NBA, Jorge Garbajosa. A quarts d'una s'ha donat el tret de sortir de l'acte amb una gran fotografia de família i on Fernando Romay s'ha ficat els participants a la butxaca. Quasi una cinquantena de treballadors de Kern Farma i familiars s'han equipat amb la samarreta verda de voluntaris. De fet, des de l'empresa, asseguren que van haver de tancar llistes per la llau de demanda que van tenir. El projecte Més que bàsquet per a tothom és una de les tres potes del projecte entre la FEP i Kern Farma. La primera línia és el Més que bàsquet salut, que és una, un exercici de salut, un entrenament de salut per gent gran, gent més de més o menys 50-55 anys. Practiquen esports setmanalment com un curs escolar, de setembre, de setembre a juny. El segon línia de treball és aquesta, és la jornada solidària amb discapacitat, és el mas que m'ha fet cada todos. I per tercer, un programa que tenim de... Aquest programa és més de salut, enviament de medicaments i donar recolzament de salut amb un programa que hi ha al Dakar. Per la seva banda, la Federació Espanyola de Bàsquet també fa una valoració molt bona del projecte. És un projecte que nosaltres li tenim especial cariño. Són jornades, nosaltres llamem d'alguna manera inclusives, lúdico-deportives, para para gent con uh, con física o psíquica des quals pues bueno, al final és un dia, per dir-lo d'alguna de manera molt simple, un dia de festa en torno al al deporte que amamos, no? Y que y que representamos. Després d'una estona d'exercicis, la jornada ha acabat amb un partit entre els jugadors de Prodis, Fopar i Club Esportiu Horitzó contra els voluntaris de Kern Pharma. Fins al 12 de desembre es pot visitar la Casa Soleil Paleta Terrassa l'exposició de Marco Galmachi titulada Detalli de Beldevedere. La mostra forma part del cicle Art Terrassa 2016. Marco Galmacci és un artista italià que viu i treballa entre Terrassa i Amsterdam. La seva obra es desenvolupa entre la il·lustració, l'animació i la pintura mural. La sèrie Detalli del Belvedere està inspirada en trobades casuals, en llocs i en objectes que habitualment ens passen desapercebuts. Es tracta d'una contemplació de la intimitat secreta dels racons que ens envolten. Amb imatges d'aquesta mostra acomiadem l'informatiu al dia. Gràcies per la seva companyia. Tornem demà. Bona tarda.